és un dels millors bateries de tots els temps. Ha tocat amb artistes com Eric Clapton, Fela Kuti, Gary Moore i molts més. Ara, Ginger Baker s'acompanya del seu grup Ginger Baker Jazz Confusion amb més músics llegendaris com el saxofonista Pee Wee Ellis en una única actuació al Festival de Jazz de Terrassa.